Polaco de mierda. No voy a decir nada para tu puto disco de los cojones. Esto está la polla ya de vuestro puto idioma de mierda, polacos de los cojones. Que el puto Rajoy esté zumblando de mierda y solo aplica el 155 para 4 mierdas. Y lo que tiene que hacer el tío este es prohibir el puto catalán. Porque no lo entiende nadie, tío. Porque ¿quién cojones va a escuchar un puto disco de hip hop en catalán? Ni su puta madre, tío. Quan el meu vell em presenta gent, els hi diu que faig rap i jo em poso vermell. Em diuen rimes en català? És que cas tu respires en català? Doncs això, però fa temps no ho tenia tan clar. Quan duia bigotillo i pantalons cagats, muñequeres escrivint raps en anglès. Qui no es posava la caputxa a sonar l'ús social? Per l'accent de polac burlat per internet. Vaig assistir de l'anglès al cap d'un temps. Igualment, no era realista que així triomfés, perquè el problema i objectiu era aquest, oi? Així que seguint de més a menys important, més a menys escoltat, més a menys normal, tocava el castellà, tot i que ma mare es diu Montserrat, tot i que mon pare es diu Jordi, tot i que no tinc ni tan sols un sol hàbit andalús per fingir l'accent en el barri Anna de dur, tot i que no escoltava ni Naix ni ZPU, ni a ningú que no fos dels EUA. Globalitzat pel país que mon pare vol veure enfonsar, globalitzat pel país que vull veure enfonsat. Oh, curva! Jo no soc polac. Oh, curva! Jo soc català i si no t'agrada que et doni per sac. Oh, curva! Jo no soc polac. Oh, curva! Jo soc català i si no t'agrada que et doni per sac. Benvinguts a Auschwitz, tinc uns 4 milions d'MCs espanyols cremant-s'hi. El meu jo del passat em demana perdó. Perdó de què? Vine que t'invito un trago de vodka. Només creia que era lo lògic a fer, que es podia prendre seriosament a un raper, fent servir la llengua del col·le, de les sardanes, dels pobles, dels avis i també dels castellers. Això no fa de carrer. Somio en viure en un país on si et dic cap de tros em vulguis estovar, no riurà de valent. El català està clavat a dintre del meu cervell, encara que he vist que és per sempre més anar a l'estranger. Però fer-ho en castellà també m'ha ajudat. Alguna colombiana m'ha tirat la canya per privat i gent d'Argentina ha dit que sono millor la meva llengua natural, com el iogurt a mi llatina. I em deien com és que no ho fas en català i jo era rotllo, no sabia què contestar, o potser no m'atrevia a dir la veritat. 2010 gravant amb un col·lega de la universitat, ensenyant-me el MySpace d'adversaris quan van començar. Jo era en plan, sí, molt bé, però seguim gravant. I Cervantes tornava a cobrar vida mentre fingia despullar-me fent l'amor al micro amb els mitjons posats. Oh, curva! Jo no soc polac. Oh, curva! Jo soc català i si no t'agrada que et doni per sac. Oh, curva! Jo no soc polac. Porque si no va a venir el puto Rajoy de ver todo diciendo las Jo cosas soc català i si no t'agrada Hey yo, what up, Hey yo, estem acumulant pistes, pur tràmit, Xavi Mata, paio, afluixa els calés, what up, ja saps com va això, estan fent nosa, així você me mata, em troba al bar ballant bachata, m'estàs buscant les pessigolles xata, si tirem just trenquem la tapa, so what happened? No posem data però arribarem lluny. Serem la llum, el fum que s'escapa. Quan es destapen, les veritats dolen com cops de puny guanyant-nos l'àpat. Hey yo, shut up. Coneix el meu sol, tros plata. Bona nit i tapa't, ara estem aquí, demà qui sap si a Manhattan. No seré el nou Drake, what up, si un cas seré el nou Caesar. Cremant fotos del rei, però de debò per les visites. Estic fart de preparar-ho, no penso passar a parlar-ho, ni pensar-ho, som la llum del faro, sonem raro, si disparo, oblida el rellotge que no paro, tan aviat us calo, puri Xavi Mata, quinquis a la moto, cine cru, criando rates, hachís als ous o les sabates, per la consciència ni alguns altres, jo només he fet rap, tirar barres, odiar el curro, somiar en sales, tocar soles, matar hores, sonar diferent, només pels 30 que vulguin vibrar-ho, t'ho trauran, creu-me, pren foc al llibre de l'aula, no ho vull però al final m'hauran de veure amb més cares i papers que en Ramon Madaula, amb menys paraula que en Saura, tot el que puja de caure, místics explicant-me el seu aura i jo preocupat a les 9 perquè puja a taula, em veus tocar i tens un déjà vu, el so que et retorna la I, quan soni la flauta als carrers de Melí, fundiré la memòria com Dalí, you know what I mean?